és la metàfora del jugador del planter que arriba. James es planta davant la porta del primer equip i es troba tancat, i no sap què fer. La seva actuació ahir a la gespa, al contrari d'avui de matí, no va ser gens tímida i li ha valgut seguir a la primera plantilla. James entrenarà tota la setmana a les ordres de Javier Olaizola i competirà per un lloc a la convocatòria de Getafe. Just en aquest moment, el preparador físic Jaume Moll li comunica el pla de feina per al dematí, que serà de recuperació, com la resta dels titulars. Entrenament en família a la gespa de Son Bibiloni, amb dos dels grans assenyalats del partit contra el Mirandés. No són dies fàcils, ni per a Salomao, ni per a Òscar Díaz, a qui el club cerca una sortida que es presenta complicada. Uns metres enfora amb el filial i amb un somriure de cap a cap d'orella, entrenava un altre dels triomfadors d'ahir, Ángel Sánchez, que demà jugarà al COI a les ordres de Pepe Gálvez. Ángel Sánchez va fer endavant Pol Roger en els canvis d'Olaizola i tal vegada per això el català estava més que seriós. És el nou règim de Javier Olaizola, que ha rebut la visita d'un titular. El central Raillo i el tècnic han parlat una estona de les coses que s'han de millorar. El basc ha rebut la felicitació d'un president galmès, que avui estava ben feliç per la victòria i ha repartit abraçades a la ciutat esportiva. Més trist han vist durant tot el dematí el portuguès Salomao. Sap que no compten amb ell. Ivan Campo ha estat atent amb el jugador i Javier Olaizola ha decidit no deixar-lo tot sol de camí als vestidors.